No sé si serveixo per fer aquesta feina, però m'hi esforçaré tant com pugui. El pròxim episodi es titula L'amor s'escampa. Qui estima la Kyoko? Es veu que és molt dramàtic, perquè hi ha un triangle amorós. Tenir tanta calma. No entenc d'on treus tanta serenor. Quan et tinc ben a prop em salta el cor i perdo el nord i el rumb. Ets un perill ardent i jo inconscient no em puc estar de tu. Tan a prop de l'amor no arriba mai, sembla tan absurd. Espero el moment amb tant afany i l'espera en rau per dins i em fa perdre el cap. No puc sofrir més.